A la costa de Dénia hi ha un antic cementeri que el temps s'ha convertit en jardí oblidat, però que és part de la història del poble. Fa temps que no hi ha cadàvers i la vegetació ha cobert les tombes obertes. Només un monolit de silleria ens recorda el passat d'este tros de terra al segle XIX. En ell encara es conserva una làpida en memòria del xiquet anglès Reginald Rankin, nascut a l'agost de 1864 i mort al desembre de 1865. A Dénia se'l coneix com el cementeri dels anglesos. No és estrany que n'hi hagi un lloc que es diga cementeri dels anglesos a Dénia? Pues no, si es coneix perquè es diu cementeri dels anglesos, no? Pareix ser que hi havia tal quantitat d'anglesos a Dénia quan l'exportació de la pansa, tal quantitat de comerciants que van tindre el seu propi cementeri. Tots estos comerciants venien d'Anglaterra i altres països buscant un producte agrícola que es feia als pobles de la comarca i que s'exportava a mig món, la pansa. El comerç, el negoci, són capaços de canviar de dalt a baix un poble, i això li va ocórrer a Dénia. Els diners fluïen, apareixia la burgesia local i la població es multiplicava. Pues pareix mentida, efectivament, que un producte arrossegués tants diners, tanta gent, tantes formes de vida. És que era una forma de vida diferent a tota la resta de la comarca, inclús de grans ciutats. Això era una ciutat que tenia una complexitat enorme, de moviment de gent, de diferents nacionalitats i de la comarca, i d'una vida d'oci, a banda de la vida del negoci, no? Una vida d'oci que quan veus, o sigui, al Museu d'Etnologia, la quantitat de casinos, de cines, de teatres, és que avui no arribem ni a la meitat ni molt més, no? O sigui, era una vida social tremenda. Esta vida social es disparava durant la temporada de la pansa, entre els mesos de setembre i novembre. Durant aquests 3 mesos que dura el bullici de la venda de la pansa, Dénia triplica els habitants. Per aquesta raó estan als hotels i hi ha tota una sèrie d'espectacles per a poder abastir tota aquesta demanda de mariners i de gent que ve a treballar intensament durant aquests 3 mesos. El Museu Etnològic de Dénia ha fet un treball magnífic de recull i presentació de material d'esta època d'esplendor. A les seues sales es pot entendre com era la vida dels deniers del Déneu i com es va transformar la ciutat. Molts dels canvis entraren pel mar, per un port que era conegut internacionalment. Dénia va arribar a ser un port importantíssim i sempre relacionat o lligat d'alguna manera al comerç i exportació de la pansa. El fet és que Dénia va arribar a tindre en un principi contactes en ports europeus com el de Liverpool o Hamburgo en Anglaterra i posteriorment conquisten el mercat americà, el de Nova York, per exemple. Les línies marítimes eren constants. Vols dir que es podia fer Dénia a Anglaterra, Dénia a Moscou, Dénia... Perfectament. Una vegada que arribaven els vaixells al port, venien al producte que era la pansa, però carregaven i portaven mercaderia a Dénia, mercaderia que no es podia aconseguir en aquell moment. El fet de Dénia tindre aquest contacte en Europa va fer que molts dels avanços tecnològics que van apareguent arriben a Dénia abans que qualsevol ciutat del voltant. El fet també és que a partir de la revolució industrial la majoria dels avanços tecnològics arriben a Dénia molt prompte. L'arribada de l'alumbre públic mitjançant el gas, per mig d'una companyia anglesa, l'Anglo-Spanish Gas, o l'arribada del ferrocarril, Dénia queda completament comunicada per terra. Darrere de tota esta transformació estava el món agrícola. El museu també dedica una sala a l'elaboració de la pansa, que sobretot es feia a altres pobles de la Marina, mentre a Dénia el que es cultivava era el negoci, però no per a tots. També es poden veure en algunes fotografies de l'època la roba estesa ahí damunt d'una pedra. Vull dir-te que hi havia en el barri mariner una gent que potser no tenia moltes possibilitats econòmiques. Tot el món feia negocis. Es mesclaven les dos, la burgesia i... Era un món molt ric, però no per a tots. Les primeres dècades del segle XX, els anys de la Primera Guerra Mundial, van ser els anys de la decadència d'este comerç, però el costum de fer pansa va ser habitual als pobles de la comarca fins als anys 70. El meu avi era de Benissa i me'n recorde quan fem la pansa que tots els dies a mirar el cel a veure si plovia. Era un treball superdelicat
i ahir es jugaven tot l'any, la collita de tot l'any. Avui dia l'elaboració de la pansa és quasi una feina artesana i són pocs els llauradors que encara la fan. Agata, la família Paleres, manté la tradició de l'escaldar tal i com es feia abans. La setmana que ve compartirem un matí amb ells i els contarem com es fa la pansa de la Marina, la mateixa que va viatjar pels mars de mig món.